Des de l'Ajuntament de Vilafranca i amb l'ajuda de la gent del nostre poble, anem a fer que les activitats no paren. Així que ja ho saps, Vilafranca es queda a casa. Hola, soc Rosario Milian, professora de llengua jubilada i membre d'un dels dos clubs de lectura que hi ha a Vilafranca de la comarca d'Esports. Us vull parlar d'un llibre que vaig llegir ja fa molts anys, a la meva època d'estudiant, i que em va agradar molt. No pretenc fer una recomanació perquè cadascú de nosaltres, davant d'una novel·la, vivim i sentim coses diferents. A més, jo crec que els llibres els elegim més per intuïció o per convicció nostra que per recomanació d'algú. Davant d'un llibre llegim la biografia, la contraportada, la dedicatòria o l'epígraf i després decidim llegir-lo o guardar-lo per més endavant. Penso que en aquests moments difícils que ens toca viure, La pesta, de l'escriptor francès d'origen argelià i Premi Nobel de Literatura Albert Camus, 1913-1960, pot ser molt adient. Aquesta és una de les novel·les més emblemàtiques del segle XX i és la segona d'ell més coneguda després de L'Estranger. S'ha escrit molta literatura amb aquesta temàtica. Boccaccio al Decamerón, Gabriel García Márquez en los tiempos del cólera, Miguel Delibes amb El hereje, el també Premi Nobel i escriptor portuguès José Saramago amb Ensayo sobre la ceguera, Daniel Defoe a Diario del año de la peste o Josep Pla amb El quadern gris, on nomena la grip espanyola després de la Primera Guerra Mundial. La pesta de Camus està ambientada als anys 40 del segle XX, a la ciutat argelina d'Oran, i narra els esdeveniments d'una ciutat tancada durant l'inesperat brot de pesta bubònica. Amb una trama senzilla, ens conta des del context inicial fins a la fi de la pandèmia. Ens fa un retrat de la condició humana, perquè ens explica com els diferents personatges s'enfronten a la malaltia, a la desgràcia i a l'absurditat del mal. I sobretot, com els metges que van al capdavant estan decidits a acabar amb tot allò que puga entorpir i denigrar la vida humana. Camus ens parla de la humanitat dels personatges, de la solidaritat, de l'heroisme de les persones normals que actuen de manera extraordinària en temps excepcionals i de desconcert, de la capacitat profètica del relat, que advertís sobre els perills invisibles que amenacen tota societat moderna i reflexiona sobre com es poden afrontar. Assetjat per les tendències filosòfiques del moment, existencialisme, nihilisme, marxisme, cristianisme. Albert Camus, ell mateix ho deia, no creo en Dios però no soy ateo, es decantà per l'humanisme i a favor de la llibertat i per la lluita contra tota classe de violència i injustícia. La pesta representa l'absurd, teoria filosòfica que explica ell mateix i que busca defendre una existència lliure i individual enfront de la indiferència i de l'autoritat. Una de les seues màximes la posa en boca d'uns dels protagonistes, el doctor Bernard Rouillet, cap al final de la novel·la. Hay en los hombres más cosas dignas de admiración que de desprecio. Alguns han volgut veure en la novel·la una crítica a la manca de llibertats davant la malaltia i diuen: els qui manen coarten els drets del seu poble per protegir-lo, com es fa a les dictadures, que prohibeixen les llibertats individuals. Potser avui nosaltres veiem similituds amb el que ens està tocant viure, amb els que ens toca viure. L'autor del llibre veu en la seva novel·la els records d'un univers existent abans i després de la pandèmia. Un abans, però un després que nosaltres també deduïm serà diferent a partir d'ara i que no ens cansem de repetir-ho. Com ja he dit,
crec que és este un bon moment per llegir-la o per rellegir-la. No sols per la similitud amb el present, que també, sinó perquè tal vegada ens ajuda a descobrir eixa humanitat, eixa solidaritat que Camus posa en els seus personatges i que nosaltres veiem avui en plena pandèmia del Covid-19, en aquelles i aquells que estan lluitant contra la malaltia, contra la mort, o ajudant-nos a satisfer les nostres necessitats d'alimentació, o que estan transportant o fabricant tot allò que la societat va requerint, perquè, malgrat el confinament, el món no s'atura. Una de les coses positives que trobo en este clàssic és la seva universalitat. Les idees que aporta Camus estan sempre presents a la història de la literatura, no passen de moda, i poden estar adreçades a tot el món, però sobretot a aquelles persones interessades en la conscienciació social. Com a element negatiu podria dir que potser es passa una mica llarg per als qui no siguen massa lectors, o una mica dur per als qui vulguen evadir-se. Bé, per finalitzar, vull dir que en començar aquesta sèrie de recomanacions o ressenyes, tal vegada hagués estat millor una història més divertida, però he pensat que la pesta ens pot ajudar a entendre el que ens està passant, a reflexionar sobre la necessitat que tenim dels altres, del seu contacte físic, de valorar un xicotet passeig o de veure com la natura, en plena efervescència de la primavera, ens ofereix una quantitat d'imatges, de sons, de perfums que potser en condicions normals ens passarien desapercebuts. Espero que gaudiu si us decidiu a llegir-la o que la deixeu per més endavant, quan els vents ens siguen més favorables, quan haja passat tot que passarà, o com diu el cantautor Joan Dausà, quan tot anirà bé.